Senyor, senyor alcalde. Què tal? Com anem? Molt bé. Com va? Bones. Ei, què tal? David, com anem? Diem de xerrar de quatre cosetes. Sí, estem aquí al començament de l'Esterrato final, que quan la gent arribi aquí, tela. Parlarem d'Esterratos, ara, em sembla. Sí, bueno, jo us ensenyaré el camí, el que vulgueu. Ens ensenyaràs ben ensenyat. Què dius? Què et sembla? Bueno, què esperes? Que... Ens has d'ensenyar els Esterratos, no? No me jodáis, tio. Quina encerrona és aquesta, aviam? Bé, que vinc així vestit. Jo venia a una reunió, no venia a pedalar. És una bicicleta de carrer, aquesta ja és això. No ho veus? Sou uns cabrons, tio. Hòstia, espera, tu esbrigues de sol, eh? Que és fatal. Què tal? Pobre desgraciat. Vale. Bueno, menys em va estar bé la vida. Festa, festa la foto aquí a l'Esterrato, va. A tope. Alcalde. A tope con la cope. Ui, ui, ui. Ja se'ns carrega a la 13, tu. Fot la primera. Vamos que nos vamos. Es tractava d'això, no? D'engatussar-me. Què, estàs content que el Tour de l'Art estigui pinós, eh? Sí, sí, molt. Aprofiteu. Que serà l'última vegada. Tothom qui vingui. Arda li fort! Calde! Ja arribem! Ja arribes al muro! He de demanar una subvenció per asfaltar aquest camí. Tu, aquest, no arriba a la pròxima legislatura. Dios, és més dur això que fer d'alcalde. No, això, aquest tall potser que no el poseu. Que no té marxes, eh? Pinyo fixa. Que cansa aero. Ves-ho se'ns mati, eh? Això m'ho passa, Pip, en realitat, eh? Vinga, va, que s'acaba l'Esterrato. Sí, sí, l'Esterrato. Tu saps el que ve després? Coneixes? Jo sí que ho conec. I qui serà alcalde ara, quan moris? Potser sí que faci una telefonada. Duríssim, això? Uf! Uf! Va parir! Ara, ara! Cabron! Ho farà, eh, el fill de puta? Ara, ara! Muraco! Ale, alcalde! L'engatussada ha sigut terrible, mai més, això és inhumà, i més amb aquest ferragot.
Però la veritat que al final hi he agafat carinyo, vull dir que... I això què? Per quan m'ho... Això? No t'hi preu, no? Ara per unes botifarres ho arreglem. Doncs va, em sembla que ens hem guanyat un bon dinar aquí a l'hostal de la Mònica. Ah, ens convides? Gasto! Vinga!